Sí, bona tarda a tots i a totes. Estem aquí per una nova sessió de formació de la xarxa Alumni i avui tenim amb nosaltres a la Montse Soler Trullols, que és professora de Dret del Treball i de la Seguretat Social de la Facultat de Dret d'aquesta universitat i que és experta en molts temes. Segurament no necessitaria una bona estona per anomenar totes les matèries en les quals ha treballat, ha fet recerca, però si hi ha un àmbit segurament que coneix especialment és el dedicat al temps del treball, el relacionat amb el temps del treball. I per això justament l'hem convidat a que imparteixi la sessió d'avui sobre dret a la desconnexió, el dret a la desconnexió, a la desconnexió digital específicament. I és que és aquesta una matèria de molta transcendència pràctica, una matèria que en el nostre ordenament jurídic tenim formalment reconegut aquest dret com a tal des de l'any 2018, però tot i això, jo crec que passats uns quants anys encara no podem afirmar que sigui un dret ple o un dret plenament efectiu. És una figura sobre la qual convé reflexionar una mica en perspectiva i per això vam decidir organitzar aquesta sessió. Bé, no vull robar més temps de la Montse, li dono la paraula ja perquè en aproximadament 40-45 minuts ens presenti la seva ponència sobre aquesta matèria. Després obrirem un torn de paraules perquè tothom pugui formular dubtes, qüestions, o fer els comentaris que consideri pertinents. Endavant, Montse, quan vulguis. Moltes gràcies, professor Solà, per la invitació a fer aquesta sessió. També gràcies a la Patrícia Palau per el seu suport i la seva col·laboració en fer que tot això funcioni. A tots els que esteu a l'altra banda, gràcies també per la vostra assistència i espero que us sigui interessant el que vull explicar. Mireu, el títol que li hem posat a aquesta ponència no és una pregunta retòrica. Tots n'hem sentit a parlar, tots hem llegit sobre la desconnexió, però una mica el que deia el professor Solà, no tenim ben, jo diria que no tenim ben clar si podem desconnectar-nos com i per què. Per intentar respondre a aquesta pregunta, he estructurat la presentació de la següent manera. En primer lloc, em permeto fer una petita introducció amb uns antecedents perquè crec que ens poden ajudar a entendre què és el dret a la desconnexió, quins objectius té i quina finalitat. Després també parlaré, naturalment, farem una anàlisi de la normativa, quin és el contingut, com es configura el dret a la desconnexió. El tercer i quart apartat els he plantejat una mica més pràctics, perquè el dret a la desconnexió, la connectivitat permanent i la jornada laboral o el temps de treball són temes especialment vinculats. Però la vinculació, a parer meu, es veu més si posem uns exemples. I a partir d'aquí veurem també quins problemes d'aplicació dona el dret a la desconnexió. Gairebé per acabar, proposo, em pregunto, si tenim alternatives per millorar l'eficàcia del dret. Veurem que el dret no és tot l'efectiu que hauria de ser i quines alternatives podem tenir. Finalment, ja sí que faré unes consideracions finals que, a modus de resum o de conclusió. Entrem en matèria. Mireu, si m'ho permeteu, si em permeteu l'expressió, el dret a la desconnexió és un invent francès. És un invent francès que s'ha traslladat a molts països d'Europa, Espanya, Itàlia, Portugal, en certa manera, Bèlgica, només. I també s'ha traslladat a una proposta de directiva del Parlament Europeu que de moment està això com a proposta. Per tant, conèixer una mica com va anar la gestació d'aquest dret ens pot ajudar a entendre què és aquest dret. A l'any 2015, el govern de torn de França va encarregar un informe sobre els efectes de la digitalització en el món laboral. Aquest informe és conegut com a l'informe Mettling i
pel nom de la persona que el va redactar, i va arribar a dues conclusions. La primera diu que les tecnologies permeten noves formes d'organització del treball, la qual cosa incrementa la competitivitat de les empreses franceses i, en conseqüència, de l'economia francesa. Com a punt negatiu, destaca que al mateix temps les tecnologies permeten treballar en qualsevol moment i en qualsevol lloc, i això redueix el descans de les persones treballadores i afecta negativament la seva salut. Davant d'aquesta disjuntiva, l'informe aposta per la implicació dels actors socials per assegurar que cada empresa, segons les seves necessitats i interessos, pugui gestionar aquestes formes d'organització basades especialment o principalment en la flexibilitat. La negociació col·lectiva, per tant, es concep com un instrument idoni per garantir les necessitats de flexibilitat de l'empresa i assegurar-ne la competitivitat. La raó lògica al darrere d'aquesta idea és, si es garanteix la competitivitat, es garanteix el creixement de l'economia i, en conseqüència, el manteniment dels llocs de treball. Com a proposta per al tema del descans i de la salut de les persones treballadores, l'informe diu que l'empresari és el subjecte obligat a la prevenció de riscos laborals i, per tant, correspon a l'empresa implementar mesures de conscienciació i de responsabilitat dels treballadors en ús dels dispositius. Però és, en última instància, un deure de la persona treballadora fer-ne aquest bon ús. Aquestes idees van ser determinants. Van ser determinants a l'hora de configurar legislativament el dret a la desconnexió i en van condicionar l'objectiu. Es tractava de garantir la flexibilitat per a les empreses conjuntament amb el descans per als treballadors, però sense imposar càrregues addicionals a les empreses, sense imposar-los obligacions addicionals, perquè es volia garantir, assegurar, en tot cas, la competitivitat. D'aquí ve que l'objectiu del dret a la desconnexió, tal com es va aplicar a França, sigui correspongui a la persona treballadora al respecte del seu propi descans. Això es veu molt bé en la única, fins a on jo sé, definició que existeix ara com ara del dret a la desconnexió. Us l'he posat aquí. És del Diccionari de Relacions Laborals de l'Eurofou. Us he posat la definició en anglès i la traducció que la pròpia pàgina web, la traducció automàtica, dona del castellà. Com veieu aquí, el treballador ha de ser capaç. Per tant, és reflexiu a si mateix. Però és que, a més, no només ha de ser capaç de desvincular-se del treball, sinó també de no respondre. Clar, què ens passa aquí? Aquesta definició, a parer meu, dona dues idees claus. Bàsicament, el dret a la desconnexió girarà entorn del propi treballador, de la pròpia persona treballadora, i també no només s'ha de poder desconnectar o no rebre comunicacions, sinó que ha de poder no exercir tasques laborals. Aquestes idees que acabo d'exposar, que són pròpies de la normativa francesa, han passat tal qual a la normativa espanyola. I dic tal qual, gairebé de forma literal. I ara ho veurem. Mireu, el dret a la desconnexió es regula a l'article 20 bis de l'Estatut dels Treballadors i a l'article 14J de l'EBE.
Però en realitat aquests articles diuen poca cosa, sinó que remeten a l'article 88, Llei Orgànica de Protecció de Dades Personals i Garantia de Drets Digitals. Aquesta, l'article 88, és el que conté pràcticament tota la norma sobre desconnexió. I després tenim l'article 18 de la Llei del Treball a Distància. Aquest article, també us en parlaré després, al final de l'apartat de normativa, perquè té algunes diferències respecte a l'article 88. Passem a la normativa. El primer apartat de l'article 88 diu clarament que el treballador, la persona treballadora, té dret a la desconnexió sempre fora del seu horari de treball. Home, novetat no és. Això justament ratifica la normativa que existeix. No ens aporta cap novetat. Fins i tot aquí moltes persones han preguntat si el dret a la desconnexió era necessari, perquè per dir que tenim descans fora de les hores de treball, doncs això ja ens ho diu la regulació sobre jornada. Però potser el més interessant de la desconnexió és el punt 2 de la normativa, l'apartat 2. Aquí ens encarrega a la negociació col·lectiva les modalitats. Però aquestes modalitats han de ser aptes per a l'empresa. La primera pregunta que un es pot fer és què és això de modalitats? Al final, desconnectar és fer clock, off, ja està. No necessitem moltes més coses, no necessitem com fer-ho. I aquí ve la qüestió. En primer lloc, aquest fet d'encarregar la negociació col·lectiva, el que ens està dient és que el dret no té per si mateix cap contingut. I això no ho dic jo, ho ha dit la jurisprudència. I aquí teniu una jurisprudència, la més recent, que és del TSJ de Catalunya del 2023. El TSJ diu el dret a la desconnexió per si mateix no té cap contingut i, per tant, una persona treballadora no el pot reclamar. No pot reclamar vulneració del dret a la desconnexió perquè no existeix si no existeix un pacte col·lectiu en el qual es desenvolupi com es farà aquesta desconnexió. A banda d'això, jo crec que el text té molt poca fortuna quan diu que modalitats. Per mi s'ha d'entendre com a modalitats la primera qüestió. Qui desconnecta? El treballador o és l'empresari? La resposta òbvia ja la sabem. En principi, fins al que hem dit fins ara, és el treballador. La segona qüestió és com, quan desconnecta? I aquí s'ha d'haver pactat, la negociació col·lectiva ha d'haver pactat disponibilitats. Quan la persona haurà de respondre, quan no haurà de respondre. I quins criteris governen això? Perquè, clar, no és normal dir no, la persona haurà de respondre quan l'empresa li demani. Això no és cap criteri. Per tant, la negociació col·lectiva en el terme modalitats haurà de dir quan i quins criteris s'apliquen a la disponibilitat o quan la persona haurà de respondre. Problema principal i primer. La negociació col·lectiva és això, un acte voluntari que s'ha de negociar, però no s'ha d'arribar a cap acord necessàriament. La llei ningú obliga a acordar res. Per tant, si no hi ha pacte, tenim l'article 3, l'apartat 3. L'apartat 3 clarament ens diu que s'ha d'establir a nivell d'empresa una política, hi hagi o no hi hagi pacte sectorial. Per tant,
Aquest apartat 3 és l'únic que estableix una obligació empresarial. Aquí sí. Si existeix un pacte col·lectiu previ, l'empresa haurà de fer una política interna que, d'alguna forma, traslladi el negociat col·lectivament en quant a modalitats de desconnexió a l'empresa. I, a més, haurà de instaurar unes accions de formació i de sensibilització per als seus treballadors. Si no hi ha pacte sectorial, pacte col·lectiu sectorial, igualment l'empresa ve obligada a establir una política. I en aquest cas, si no hi ha pacte sectorial, la política que estableixi l'empresa serà per la seva pròpia voluntat. La norma no diu què ha de fer. Per tant, l'empresa dirà quines formes de desconnexió prevalen. I fixeu-vos també l'última cosa d'aquest article, és que diu s'ha de consultar amb els representants dels treballadors, però només s'ha de consultar. No s'ha d'acordar. Per tant, en última instància, si no hi ha pacte col·lectiu sectorial o a nivell d'empresa amb els representants legals dels treballadors, en última instància serà l'empresa la que establirà, decidirà quina política implementa, quines accions de formació implementa i quines accions de sensibilització. Quin és l'objectiu d'això? L'objectiu d'això és garantir la flexibilitat que necessiti cada empresa. Aquest és l'objectiu final del dret a la desconnexió. Sí, sí, garantir el descans del treballador, sí, però sense afectar les necessitats que pugui tenir l'empresa. Per tant, fins ara, això és el que ens diu la norma. Fixeu-vos, i ara passo a l'article 18 de la llei del treball a distància, que per mi és molt interessant. És molt interessant en el sentit de que he marcat en vermell les diferències que hi ha respecte a l'article 88. La primera és, aquí la norma ja no encarrega definir el contingut del dret a la negociació col·lectiva. Estableix un contingut, certament mínim, però un contingut, que obliga, per mi, a l'empresari a limitar l'ús dels mitjans, no només de comunicació empresarial, sinó també de treball. Aquest és el punt interessant. Aquí estableix, però és clar, estem parlant de la llei del treball a distància que només s'aplica als teletreballadors. Però en aquest punt estableix clarament una obligació de l'empresari de limitar l'ús. I no es limita només a l'ús dels dispositius que pugui facilitar l'empresa, sinó que per mi fa extensió a tots els mitjans de treball. Què vol dir això? Pot voler dir canals que pugui tenir l'empresa, intranets, etc. A parer meu, aquesta és la forma correcta de garantir, la forma legislativament correcta de garantir el dret a la desconnexió. Per què? En la relació laboral, tots ho sabem, el que són drets per una banda són deures per l'altra part. El dret al descans del treballador necessita que algú el faci efectiu, perquè és que si no, no hi ha dret com a tal. Aquí, en aquest punt de la llei de treball a distància, sí que fa això. El treballador té dret al descans i l'empresari ha de limitar l'accés. I ha de limitar l'accés a tots els mitjans que són empresarials. Fixeu-vos, tant qualsevol intranet, qualsevol canal de comunicació, qualsevol mitjà de comunicació és propietat de l'empresari. I aquests són els que poden interrompre el descans. Per tant, correspon a l'empresari fer alguna cosa, tenir una obligació per garantir que el treballador podrà descansar fora del seu horari. Però, a més, també és interessant, a l'altre punt, quan diu que la negociació col·lectiva pot
negociar mesures per garantir l'execució efectiva del dret. Aquest aspecte, aquest punt, tampoc no surt en l'article 88. En l'article 88 de la Llei de Protecció de Dades només diu que la negociació col·lectiva ha d'establir les modalitats. Punto. I aquí és un concepte molt ampli, això de les modalitats. En canvi, aquí diu, si la negociació col·lectiva, que no remet, no l'encarrega, sinó que diu, si la negociació col·lectiva negocia, ha de negociar amb mesures que siguin efectives. A parer meu, aquesta diferència, que si voleu, potser no és justificable en termes de que el descans és descans per tots, siguin teletreballadors o siguin treballadors de l'empresa privada o de l'empresa pública, sí que és veritat que ens hem de pensar per què aquesta diferència. I aquesta diferència ve determinada per la qüestió de la flexibilitat. Torno a el que he dit en els antecedents. El dret a la desconnexió és un dret que vol ser doble: garantir la flexibilitat i, a més, assegurar el descans. La flexibilitat és una cosa que les empreses necessiten. Clar, el teletreballador, d'alguna forma, són molts menys, d'una banda. I la segona banda és que en el pacte de teletreball ja s'ha d'haver previst la disponibilitat. Per tant, la flexibilitat que necessiten les empreses respecte als treballadors és limitada i, en canvi, no ho és a la resta de treballadors. D'aquí que la norma hagi pensat, ben pensat, en protegir, en garantir el dret a la desconnexió dels teletreballadors, però se n'hagi oblidat de la resta. Se n'ha oblidat, jo crec, que de forma conscient. Connectivitat, o sigui, un cop vista la norma, analitzada la norma i vinculada als seus antecedents francesos, què ens passa? En la normativa sobre desconnexió s'hi ha de posar, s'hi ha de vincular la normativa sobre jornada. La normativa sobre jornada ens diu que l'article 37, 34, perdó, i el 38 sobre les vacances, bàsicament ens diu jornada màxima 40 hores en còmput anual, descans diari mínim de 12 hores entre jornada i jornada i dos dies de descans setmanal ininterromput. La norma, aquesta norma, l'article 34, la jornada, la limitació de la jornada, estava pensada en un entorn que era presencial, en el qual era relativament fàcil computar el temps de treball mentre el treballador estava en el seu lloc i el temps de descans. En el moment que el treballador deixava el seu lloc de treball, doncs estava descansant fins la jornada següent. D'aquí ha vingut que la jurisprudència hagi interpretat. D'entrada, temps de treball és aquell que es fa per compte o per una ordre de l'empresari i sempre i quan existeixi una disposició legal, una obligació legal que faci que aquella persona hagi d'estar a les ordres de l'empresari. O sigui, en altres paraules, horari de treball, disponibilitat i ordre empresarial. Tot el que no és treball, tot el que no és temps de treball, és temps de descans. Així ho diu el TJUE, d'acord amb la directiva 2003/88 sobre temps de treball, i també ho diuen els tribunals espanyols. Aquí us he posat algunes referències a sentències. Molt bé, doncs si tot el que no és temps de treball és temps de descans, el descans s'ha configurat com el període per desconnectar-se, tot i que la norma no diu desconnectar, tot i que la jurisprudència no diu desconnectar-se, sinó diu
per apartar-se de l'entorn laboral i descansar. Molt bé. Si el temps de descans és apartar-se de l'entorn laboral i descansar, avui en dia ens passa amb les tecnologies que això és bastant difícil. És bastant difícil, ja ho sabeu, perquè permeten treballar des de qualsevol lloc i perquè també és difícil computar els temps. Els temps, moltes vegades, quan fem alguna gestió laboral, però des del mòbil o des del PC, ens costa 2 o 3 minuts. Responem a tal, fora d'hores de feina, naturalment, responem a tal, o fem qualsevol cosa. És una tasca que està vinculada a l'empresa, però que tampoc no la podem computar com una hora de treball. Per tant, la connexió entre temps de treball i unitat de treball ha desaparegut. Però és que, a més, hi ha la qüestió de la disponibilitat que és inherent a les tecnologies. Parlem de que en el moment que l'empresa entrega, per exemple, un mòbil o un ordinador a un dels seus treballadors o a diversos dels seus treballadors, està presumint que aquella persona estarà disponible sempre? Clar, a vegades no l'empresa no presumeix res, però és el propi treballador el que considera pel seu entorn laboral, per la seva càrrega de feina, el que ha d'estar disponible. Sigui com sigui, sigui per una obligació autoimposada de la persona treballadora o per una exigència de l'empresa, el cert és que connectats de forma permanent implica menys descans. Interromp el descans. I si hem dit que el descans ha de ser un temps per oblidar-se del treball, la realitat és que avui en dia els mitjans digitals no ho permeten. Poso dos exemples, que m'agrada molt posar exemples. El primer. Imaginem que una persona, l'empresa li ha entregat un mòbil. I el pot fer servir sense restriccions, tant per ús personal com per ús empresarial, sense cap mena de problema. Molt bé. Un dia rep un missatge d'un correu, missatge d'un client del Brasil que li pregunta per un projecte, etc. El missatge no diu que sigui urgent, el treballador no li consta, l'empresa no li ha dit explícitament que ha d'estar disponible o que ha de contestar tots els missatges que rebi, però el treballador considera que, donat que el client està al Brasil i hi ha un canvi horari i que l'empresa li ha facilitat el mòbil, doncs es considera en l'obligació de respondre aquest missatge. Total, que se'n va després de sopar a casa seva, agafa el seu PC i respon al client. Aquesta tasca li comporta 53 minuts. Un segon exemple. Un treballador al qual l'empresa no li ha facilitat cap mòbil, però ell per al seu compte s'ha configurat el correu al seu propi mòbil, pel seu compte, sense que ningú li hagi dit. Un dia rep un correu del seu superior en el que el convoca per l'endemà a una reunió a les 12. El treballador rep el correu i de seguida s'agafa el seu PC, es connecta a l'empresa, mira el que sigui de la reunió, fa tots els retocs que correspongui per assegurar-se que el dia següent ho tindrà tot preparat. Això, res, li porta 24 minuts. Segons la normativa de regulació de jornada, segons la normativa de l'article 34,
Això no és cap dels dos està en temps de treball. Bàsicament, per dues raons claríssimes. La primera és perquè és una cosa voluntària, no hi ha una ordre expressa, i perquè està fora de l'horari de disponibilitat. Tampoc hi ha cap registre horari i, per tant, aquests 23 minuts d'un i 54 minuts de l'altre no es consideraran temps de treball. El mòbil d'empresa pressuposa disponibilitat permanent? Aquesta és la primera pregunta. Jo us he posat en l'exemple que no, ningú li ha dit que hagi d'estar en la persona, hagi d'estar permanentment disponible, però ell ho considera així. La jurisprudència ha dit que les empreses no poden considerar, especialment el Tribunal Superior de Justícia de Madrid, ha dit que les empreses no poden considerar en cap cas que els treballadors tenen una disponibilitat permanent, que l'han de pactar, la disponibilitat s'ha de pactar, si es vol, és voluntària, no és obligatòria, i a més, s'ha de pactar com es compensa les hores que es facin, de que s'estiguin disponibles, com s'estarà disponible i quina serà la compensació. I l'altra qüestió, els mitjans, utilitzar un mitjà propi, encaixa dins de la normativa sobre jornada? La resposta a priori és no. Penseu que la normativa sobre jornada parla d'un lloc de treball concret designat per l'empresari i per ordre de l'empresari. Per tant, els mitjans personals, en principi, no encaixen dins de la normativa sobre jornada. Per resumir, en aquests dos casos, tot i que els treballadors han estat, les persones treballadores han estat treballant, no és ni temps de treball ni temps de descans, perquè en realitat no han descansat, però en realitat tampoc han treballat. Formalment o legalment tampoc han treballat. Aquí és on vol incidir el dret a la desconnexió. Evitar que el temps de treball que no es considera temps de treball tampoc es consideri temps, es consideri sigui efectivament temps de descans. Si apliquem la normativa sobre jornada, el dret a la desconnexió, els exemples que he posat, què ens passa? Suposem que hi hagués un pacte, un conveni col·lectiu o una política que permetés la desconnexió, que permetés no respondre. Això garanteix el dret, garanteix el descans, garanteix la desconnexió, una política, acord o pacte, més igual, que permeti al treballador no respondre? La meva resposta, així a priori, és no. No, perquè permetre al treballador que no respongui no vol dir que el missatge no s'enviï. No vol dir que el treballador no el llegeixi i no vol dir o no impedeix que el treballador no faci alguna cosa. Per tant, el dret a no respondre, clar, és un dret que ja el tenim. Amb això, la normativa no aporta, el dret a la desconnexió no aporta res. No garanteix el dret. Imaginem que la política o l'acord diu, a més, que hi ha una obligació de que el treballador, quan acaba la seva jornada, posi el típic fora d'office. No estoy en la oficina, contestaré cuando regrese. Sí, això impediria rebre o bloquejaria el missatge. Però, clar, l'obligació ha de ser del treballador. Aquí hi ha hi ha alguns exemples de política, de bones pràctiques d'empreses que bloquegen automàticament els correus de fora de les hores de feina.
Però no em sembla que l'obligació imposada al treballador de que sigui ell que em posi un fora d'office sigui massa eficient. Garantiria el dret? Sí. L'empresari ha posat accions de formació i de conscienciació? Pensem que el dret a la desconnexió vol garantir el descans. Les accions de formació estan molt bé, conscien i són bones i s'han de fer, no dic que no, però això no impedeix a la pràctica res. El treballador podria continuar rebent els mails, pot continuar rebent trucades o qualsevol cosa. Sí, clar, pot no respondre. És l'única. Conscienciar perquè no respongui. Bueno. Això no garanteix el descans. Finalment, garantiria el dret, si fos l'empresari el subjecte obligat a bloquejar les comunicacions, a l'accés als mitjans empresarials? Jo crec que aquesta és la via, però aquesta no és la via que fa servir el dret a la desconnexió. Quins són els problemes, doncs, d'aplicació? Bàsicament, els convenis i pactes que existeixen, me n'he mirat uns quants, permeten que la persona no respongui. Està bé, és un pas, genera una certa seguretat a la persona, però no és suficient si el que pretenem és garantir el descans. També és veritat que alguns convenis parlen de criteris per obligar o per exigir resposta, però, repeteixo, no eviten la comunicació o interrompen el descans, no el garanteixen. I això per què? Bàsicament perquè, torno al principi, també s'ha de garantir la flexibilitat empresarial. Segons el dret a la desconnexió, la flexibilitat empresarial requereix que quan l'empresa necessiti el treballador, el pugui contactar. Per tant, sí, el treballador pot no respondre, però l'empresa pot comunicar-se amb ell i, per tant, el descans no queda garantit. També hem de pensar una cosa que per mi és molt clara. La negociació col·lectiva té un paper difícil en el dret a la desconnexió. Per què té un paper difícil? Doncs perquè la norma no obliga a l'empresari a arribar a cap acord, la norma no obliga a pactar cap contingut concret, tampoc imposa sancions i la norma diu que serà el treballador el que té la responsabilitat última de no connectar o de desconnectar. Per tant, la negociació col·lectiva pot demanar, però hi ha pocs incentius empresarials per negociar desconnexió. Per implantar una política... Per negociar desconnexió a nivell sectorial, em refereixo. Per implantar una política a nivell d'empresa i per imposar accions formatives, en aquí sí que hi té un interès a l'empresari, a parer meu. I té un interès perquè, en la mesura que posi aquestes accions formatives, a la mesura que posi una política de desconnexió, encara que aquesta política digui que és el treballador el que ha de no respondre, que l'empresari no farà res, sinó que senzillament és el treballador el que ha de fer. I implementar això significa una certa protecció per al treballador, per l'empresari. Per què? Perquè en el cas de que el treballador volgués al·legar incompliment de jornada o problemes de salut, a l'empresari li bastaria
provar que té implementada la política, que té, que ha posat en marxa accions de formació i que, per tant, si el treballador no desconnecta és perquè no vol, no perquè l'empresa no li hagi posat a l'abast possibilitats de desconnectar. Em sap greu no ser una mica més positiva, però és que en realitat és el que ens dona ara mateix el dret a la desconnexió. Amb això no vull dir, cuidado, que la negociació col·lectiva sigui culpable de res. Crec que està molt limitada, molt, i que l'empresa no té cap incentiu per negociar. Què podríem fer? Quines alternatives hi ha? Jo en veig poques en el camp de la negociació col·lectiva, perquè està, permeteu-me l'expressió, pillada. Vale? Està pillada perquè l'empresa no hi té interès, ni l'hi ha de tenir. O sigui, té tot el dret a la desconnexió, vol també la flexibilitat de l'empresa. I, per tant, l'empresa sempre pot dir no a les meves necessitats de flexibilitat, no em permeten anar més enllà. És cert que últimament el Consell de Relacions Laborals de Catalunya ha publicat unes orientacions. Aquestes orientacions no són res obligatori, naturalment, però sí que posen exemples i permeten facilitar, volen facilitar la implantació del dret a la desconnexió. Tenen l'avantatge que han estat pactades per als actors socials, per als principals sindicats i patronals de Catalunya, amb la mediació de la Generalitat, i per tant són com una mica com una base. Quin és el problema que jo els hi veig? Els hi veig que són com una base, però precisament per això les empreses que s'hi vulguin afegir, que les vulguin utilitzar, poden, naturalment, però tampoc aniran molt més enllà, no tenen cap necessitat. I aquest és un acord, una plataforma, no és un acord, és una plataforma de mínims amb exemples, bones pràctiques, consells, que són vàlids i tenen la virtut de que han estat acordats entre patronals i sindicats, però són un acord, són una base molt mínima. Quina és la meva alternativa preferida? Pactar disponibilitat a nivell individual, sempre i quan això es pugui fer. I sóc perfectament conscient que no tots els llocs de treball ho poden fer. Aquí dependrà moltíssim del poder negocial de cada persona. Què passa amb això? Pactar la disponibilitat ja inclou automàticament la desconnexió. Si jo tinc pactat a la meva empresa que estaré disponible unes hores, un al dia o com sigui, també pactaré sobre quins criteris, quines opcions hi hauran perquè jo tingui necessitat obligatòria de respondre. Però cuidado, pactar disponibilitat no implica necessàriament garantir el descans, perquè jo puc pactar disponibilitat amb la meva empresa, tota la que vulgueu i amb la més bona fe, però si no estan limitades les connexions, jo continuaré rebent missatges, continuaré rebent trucades o el que sigui. Per tant, pactar la disponibilitat sí és una bona idea, però no garanteix el descans. Una altra qüestió, sempre que es pugui, si existeix una política d'empresa, seguir-la. Això, naturalment, sempre va una mica a favor de la persona treballadora. Si la política d'empresa diu que no he de respondre, no responc. Si la política d'empresa diu que les accions de formació, que no he d'utilitzar els meus mitjans personals, doncs no els utilitzo, en la mesura que sigui possible, evidentment. Amb això ja vaig acabant. La meva gran crítica al dret a la desconnexió és que vincula
el descans al propi treballador. És un autodret, si em permeteu. I aquest autodret, lamentablement, va en contra de lo que és la relació laboral. Perquè jo tingui un dret efectiu, necessito que algú el faci efectiu. Això no vol dir tenim dret a la desconnexió, que era la pregunta inicial, o tenim dret a desconnectar-nos? Sí. Això no és discutible. La llei ens permet desconnectar. Això ens garanteix el descans? Resposta, no. Ja ho he intentat explicar. Bàsicament, sí, la idea de la desconnexió és que el treballador sigui el que faci la desconnexió, no tenim aquest dret. Finalment, veig que no m'agafa l'altre diapo. Ara sí. Què podem fer per garantir-nos el descans? El dret a la desconnexió no ens el garanteix. Per mi, l'única fórmula és el compliment de la jornada. La jornada segueix sent de 40 hores. Es treballa amb mitjans digitals o no. El pacte de disponibilitat és una bona idea perquè també pot jugar el paper de garantir o assegurar una certa flexibilitat per l'empresa. És un pacte que ha de ser de disponibilitat per les dues persones, per les dues parts, perdó, i per tant pot afavorir o pot anar a favor de la flexibilitat de l'empresa, però perquè es pugui garantir el descans, finalment hi ha d'haver-hi una obligació empresarial que limiti l'accés a qualsevol mitjà empresarial, i aquí no em refereixo només als dispositius empresarials, sinó també a les xarxes, a les intranets, als canals de comunicació, a tots. Això no és fàcil. No és fàcil, però per mi és l'única manera de garantir el descans i de garantir la desconnexió. Moltes gràcies per la vostra atenció. Em sap greu no haver sigut més positiva, però és que el de més seria no ser realista. Gràcies.